RIFI, al que conocen todos. Quiero en primer lugar disculpar al director del Instituto, José Luis Ferris, que no puede asistir porque le recibía el compromiso con las importantes de información. Agradezco igualmente a Agustí Galeana, presidente de la EMAGA. Creo que esta es la primera vez que un Instituto de Estudios Comarcales realiza un acto en la sede del Instituto. Esperemos que esta práctica sea habitual, prospere y se extienda igualmente a otros institutos. Quiero agradecer igualmente a Rifi que haya aceptado la presentación de sus poemas en esta sede, poemas que, además de la sonoridad de las palabras, se ven acompañados por la sonoridad de la música, en este caso, y finalmente quiero agradecer igualmente a Joan Borja, que está un poco enfermo, que haya admitido volver a casa esta noche un poco más tarde. Muchas gracias. Le paso la palabra, prefiero la palabra a Agustí Galeana. Bona vesprada a tots. Gràcies a l'Institut Gilabert per convidar-nos a l'Associació d'Estudis de la Marina Baixa. Gràcies al públic que ha vingut ací a un acte que a nosaltres fa molta il·lusió com a associació, una associació modesta que som, de gent que estem treballant per la cultura de la comarca de la Marina Baixa, que està molt a prop d'Alacant, però potser no és massa coneguda. Les nostres coses ens tenen molta il·lusió i pense que són molt dignes, però igual no arriben a un públic més gran que pense que també pot gaudir d'elles. El passat 11 de maig, fa quasi un any, va ser la primera presentació que es fa d'aquest llibre, que després, com que Rifi és com és i té les amistats que té, ha tingut tanta vida i ha tingut tantes presentacions, i en aquella primera presentació, segur que Rifi no l'oblidarà, al Palau Altea, allà a l'Espai Mirador, es van congregar de l'ordre de, no sé si n'hi haurien 400 persones, potser exager, però aquestes coses com que no queda assegut, però 300 persones de veres que hi havia, i dius, caram, com i quan 300 persones s'enjunten a la presentació d'un llibre de poemes, tal com funciona la poesia en els dies contemporanis? Això no sempre passa, no? I quin secret té? Home, té un secret que és el d'una ombra, que és la que dona títol al llibre, que és per Altea Puig i per la Marina Baixa, la meua ombra, és la llargassada ombra d'un personatge, Rifi, l'autor dels poemes, que no solament, i això ho vull explicar d'entrada, no solament comunica a través de la paraula, sinó que ho fa en un exercici de transversalitat on la paraula dels seus poemes dialoga amb unes expressions artístiques d'una sèrie de gent que ell i només ell ha sigut capaç d'embolicar en el projecte. Si vostès veuen el llibre, doncs miraran que no és un llibre il·lustrat simplement, sinó que és un llibre que dialoga poema a poema amb una sèrie d'expressions plàstiques d'artistes, com els he apuntat, en són 39, no sé si val la pena que els digui a tots, però que són, jo crec, un escaparate sensacional d'una idea que crec que avui val la pena que estigui damunt la taula, i és que a les comarques del voltant d'Alacant hi ha unes inèrcies de creació i unes dinàmiques culturals que no requereixen forçosament emmirallar-se en altres propostes culturals forànies, sinó que, caram, que la cultura també pot ser que una persona com Rifi faci un poemari i embolica a una sèrie de gent que té exposicions, que té galeries, que té unes sensibilitats, en definitiva, i que això doni lloc a una obra, com comentava, transversal i tan singular com el poemari de Rifi. Aquest llibre tracta d'algunes de les aventures que ha viscut la meva ombra a través del nostre recorregut per Altea i la seva comarca, la Marina. Per tant, apareixen illes, platges, sirenes, cines, restaurants, locals d'oci, anècdotes locals, personatges populars, l'església, enterraments, afuegats, xicones guapes, amics que s'han anat, mites, etc. Indrets on la meva ombra hi ha anat deixant traces o persones i situacions que hi han deixat empremtes. L'escriptor Jové respon a la pregunta què és ésser un escritor i diu que és una ombra que porta a un home. És per això que utilitzo la meva ombra per a fer d'escriptor. Nosaltres fabriquem la nostra ombra, però aquesta és una entitat autònoma que sempre ens acompanya, que mai es deixa soles. La soledat només existeix si la ignores.
és la nostra consciència crítica i el nostre interlocutor més fidel, amb el que dialoguem de forma perpètua i també té sentiments. Escolant-se en la meva vida i les meves vivències locals, ha tratat d'expressar sentiments universals que jo hi he transcrit en poemes, a través dels quals el lector podrà deduir-ne si ha tingut èxit o no. La gran part dels poemes que presenta el llibre han estat escrits en valencià. Inicialment, les meves deficiències d'expressió en aquest idioma estimat han produït un efecte en principi positiu. Les meves limitacions de vocabulari ja han fet que tinguera que expressar les vivències i sentiments amb recursos limitats i, per tant, amb un llenguatge senzill que no simple. Això facilitarà la lectura a gent que no està habituada a llegir poesia, incloent-hi els que reneguen pel principi d'ella, que són uns quants, per desgràcia, per als poetes i per a ells. Si aquest llibre té algun encert en quant a l'aportació de l'èxit valencià local a la nostra llengua, dir que el mèrit exclusiu del meu excel·lent corrector i compatriota al teatre, Joan Borja, al seu meu costat, al que li agraeix també la seva presentació i el seu suport. I ja que estem en el capítol dels agraïments, anomenada persona que ens ha batallat perquè aquest llibre isquera a la llum, l'excel·lent maquetadora, la persona que m'ha aconseguit la majoria de les il·lustracions del llibre entre els seus alumnes i coneguts, i la que ha fet el seguiment del llibre a la impremta, la professora de disseny a la Facultat de Belles Arts del TEA Pablo Lecur. També les fotos del llibre són de la seva filla Marina i una de les introduccions al llibre són del seu home, Joaquín Díaz Canela. Bons amics i bons veïns. L'altra introducció és del catedràtic de llengua a Holanda, al TEA Joaquín Rico, que ara es troba allà perquè el seu lloc de residència habitual és a Holanda. Agrair a tots els il·lustradors que han participat, la seva col·laboració desinteressada, una llarga llista d'artistes del TEA de la comarca. A Serín, per la seva especial aportació gràfica, perquè ha fet una sèrie de serigrafies sobre una de les il·lustracions del llibre que es venen opcionalment en el llibre. Anna Banyuls, Miguel del Rey, Alicia Carijo i Concha Lledó per facilitar-me diverses il·lustracions per al llibre, de Lluís Cuadrado, de Benjamín Palencia, de Jardieu i de Javier Cebrián. A l'Associació d'Estudis de la Marina Baixa per el suport editorial, a la institució Lliga Albert per la seva acollida i a tots vosaltres per la vostra assistència, i ara que comença l'espectacle, moltes gràcies. El frío marcaba su tiempo y su historia. En el ocaso de sus vidas renacía una esperanza de calidez. En la profundidad de sus sueños, los ecos de Odín y Thor les incitaban a romper límites de espacio y cuerpo. Ya habían dominado la naturaleza, obteniendo un fruto dorado que no les saciaba. El otro, un vecino, necesario pero ignorado. Así que partieron solos, todos, hacia una tierra prometida del sol Dios y del Dios Fuego. Por fin, los cuerpos quemados dormitan junto a un mar suave que brilla en azul, sobre piedras ardientes y con oliveras sedientas. Los ríos de Isil dorado riegan sus blancas panzas, explotando de alegría, de risa y alboroto. Extraños sonidos retumban por los huecos y callejuelas de los pueblos de Caldera. Los perros ladran y acotan los espacios ensimismados de la nueva conquista. Viven, circulan, consumen en trayectorias sin sorpresa, cabalgando nubes mentales que tropiezan con la vida. Algunos nativos ríen en silencio, cuentan sus monedas, pierden sus sueños, derrochan su futuro, olvidan quiénes eran, ignoran quiénes son, venden su alma. Vell reclam de fatiga des dels diversos plans de l'univers desconegut. Viejo reclamo de fatiga
desde los diversos planos del universo desconocido. Condenada companya a perpetuïtat del vol del pensament subtil sobre roques i abismes. Condenada compañera a perpetuidad del vuelo del pensamiento sutil sobre rocas y abismos. Trajectòria anàrquica, sense testimonis inextricables ni judicis de valor. Trayectoria anárquica sin testigos inextricables ni juicios de valor. Trista planura, on moren els cotlors del dia i la nit. Triste llanura, donde mueren los colores del día y la noche. Refugi de fantasmes, d'acaparadora presència i silenci letal. Refugio de fantasmas, de abrumadora presencia, silencio letal. Retall lliure sobre llum, encegadora, enfosquida, cap a l'infinit. Recorté libros libres sobre luz, cegadora, oscurecida hacia el infinito. Sentir divers, dels qui pensen al món des d'una bruta reducció existencial de l'ànima, cridant a l'altra banda de l'amor. Regal sagrat del sol als mortals, sense refugi sentimental. I núvol, cap al mar etern, deixant darrere la meua ombra. Pangea y Tetis. Tetis, mar amiga, mar veïna de variat caràcter, estranya regularitat. Amb aires gasosos i géisers trepidants, de variats colors i plaer místic. Sanadora de dolors que l'ànima
vos ordre precàrmic. Consol inerts i embafosos suïcides, d'equivocada adscripció, eternament suggeridora davant els focus lunars del conductor d'escenes d'acabat imperfectes. Sobrevola l'èter els teus risos atàvics en perfecta informació. Una música sense nom recorre les teues venes, flor donada. Els joves vents eviten esculls al seu devenir, fent pràctiques en un lleu llevant acaronat suau per un sol silent. Vellut blavós, obreis roses marines, agermanades amb les estrelles de fons vertiginós. Sentiments innobles desapareixen en la jungla de les aigües sedicioses. Paz d'esperar. Roques de vent negre entre els meus ulls i el vagarós horizó. Els desitjos aparcats. Ploralla de dilubis alimenten les fonts de la vida procelosa entre volcans dormits i passions apagades. El centre renuncia al centre i el marge. Resol la seva identitat, mentre allà naixen continents